Som els nens i nenes de TC i us volem recomanar el llibre Un món sense plàstics. I les autores són l'Anna Garcia i la Laia Forcadell. Les il·lustracions les ha fet la Anna Garcia. Editoriales Babidibu. La Jana i el Lucas coneixen a... L'esquiral cua llarga. Eriçó. Ocell. El conill d'entetes. El peix vermell. Los mandros. I el pop flor. I parlant amb ells se n'adonen que els animals del bosc, del riu, de la muntanya i del mar estan cansats que les persones embrutin casa seva. Els animals decideixen manifestar-se. I les persones també se n'adonen que on viuen hi ha brutícia. A través de la màgia i la cooperació se n'adonen que, amb petits gestos diaris, tindran un entorn net per a tots. Anem a aquest llibre perquè deixa un missatge molt important. Escoltar la natura i tenir-ne cura amb petits gestos. Heu vist